Hola, em dic Anneke i sóc milanesa. Sóc estudiant de periodisme i estic fent Erasmus aquí a la UBF. Després d'un temps a Barcelona i descobert llocs nous, persones noves i també una nova llengua, el català. I ara he començat a estudiar-la una mica per poder entendre millor aquesta ciutat i aquest país i la gent que hi viu. És sorprenent com un simple bon dia per obrir el cos de la gent, perquè no ho proves.